Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo. Hola, avui us parlaré del risotto de ceps. El risotto és un plat d'origen italià que amb el temps s'ha introduït i integrat en la cuina tradicional catalana. Riso, en italià, vol dir arròs, i és originari de les regions del nord-est del país, com són Piemonte, Lombardia, amb Milà i Verona, on es cultivava gran quantitat d'aquest cereal. Risotto se li va donar aquest nom per la forma caldosa de ser cuinat. Juntament amb el formatge parmesà formen els dos ingredients principals d'aquest plat. També, com a tot plat de cuina tradicional, combina molt bé amb els productes de temporada, com són verdures, carns, peixos i tota classe de bolets. En aquest cas, avui us parlaré del risotto de ceps, que és un producte de molta identitat a la nostra terra catalana. També us haig de dir que, a pesar de la seva senzillesa, es necessita per fer-lo bé una mica d'experiència i sobretot molta paciència pel seu llarg remenament. Els ingredients escollirem un arròs que sigui rodó i molt fort per aguantar tot el procés llarg del remenament. Si és italià, els més coneguts són l'Arborio i el Carnaroli, però també podem agafar de la terra, sempre que sigui en bomba, del Delta de l'Ebre i del Montsià, o també és molt bo el rodó de Pals. Pel sofregit, en aquest cas, ens oblidem de l'arròs de la cassola i és un sofregit que es fa diferent, completament diferent, amb mantega, ceba de Figueres, talladeta i oli. Les espècies que fem servir són sal, pebre negre, canyella, nou moscada i ratlladura d'una mica de taronja. Caldo de verdura, que s'haurà d'anar afegint lentament, i després tenim, per donar-li cremositat, tenim el formatge ratllat parmesana i una miqueta de crema de llet. L'ingredient principal d'avui serà els ceps deshidratats, secs, que els trobarem tot l'any i que després, una vegada hidratats, aprofitarem el seu caldo per poder-los afegir donar més bon gust. Per últim, tenim un got de vi, que tothom pensa que és per donar-hi un bon gust i el li dona, però fonamentalment és per desgrassar tots els elements que s'han anat enganxant adherits a la paella al moment de la cocció. I el més important de tots, sapigueu que és utilitzar una pala o cullera de fusta perquè això no castiga tant com el metall en l'arròs a mesura que el anem remenant. Una vegada hem tallat la ceba a trossos petits, que es diu brunoise, que és brunesa en català, que és de 1 per 1 mil·límetres. Llavors hi ha 3 fases de tall. Primer la tallem per la meitat, llavors el primer tall es diu ciselé, que és cisalla. Aquí tenim el nus de la ceba i fem diversos talls, sense arribar a tallar-la del tot. Ara, direcció al nus. Fem talls sense arribar al final, verticals. Això és orientatiu. I ara, sense enganxar-nos els dits, anem a fer els talls ja petits. I quedarà completament picada. Com podeu veure, ha quedat a una mida super petita. Aquesta és la idea del picar. Ratllat el formatge i hem posat a hidratar els ceps, que després els agafarem, anem a començar a fer el sofregit, que, com hem dit, amb cassola, en aquest cas de ferro, posarem la mantega perquè es vagi desfent. I afegirem una mica d'oli per ajudar a que no se'ns enganxi. I quan estigui tot desfet de la mantega és quan començarem a afegir la ceba. Molt bé, ara ja se'ns ha desfet la mantega amb l'oli i és quan afegirem la ceba pel sofregit, que trigarà uns 10 minuts
a foc suau i tapat perquè es torni blanca i transparent. No hem de deixar que vagi fosca com a la cassola, com hem explicat. Minutos más tarde. Passat un temps que pot ser tan llarg segons cadascú, en el meu cas m'agraden les coccions lentes i llargues. Jo hi he estat mitja hora per endurir. És una miqueta daurat, ja ho sé, però el que no vull és que sigui cru. I el que no pot quedar, evidentment, és fosc. Si veieu que és massa de pressa el sofregit, s'afegeix una mica de caldo per endreçar. Una vegada tenim aquest punt, que la textura us l'ensenyo, jo us aniré ensenyant cada punt de cocció. Aquest per mi és el punt, que no està crua i està ja transparenta, però ja amb gust. A partir d'aquí hem escorregut els ceps, estan hidratats, els afegim, remenarem, posarem una mica de sal i donem unes voltes i els saltejarem uns minuts abans que hi afegim ja a l'arròs per començar la fase de coure'l. Per tant, ara ho taparem de nou, deixarem que cogui uns minuts i dintre d'uns minuts anirem per afegir l'arròs. Ja han passat uns 5 minuts aproximadament i una vegada els tenim saltejats és quan afegirem l'arròs. Jo també penso una miqueta en la presentació del plat i he reservat 2 ceps per posar la decoració final. Llavors, ara afegirem l'arròs i farem el que diuen els italians la tostadura, que per nosaltres és anacarar, vol dir daurar una miqueta l'arròs, i en el remenament, amb el greix de la mantega i l'oli, fa com un embolcallament protector perquè quan rebi tot aquest remenament general, el gra no es rebenti ni es trenqui. Aquesta és l'explicació. Afegim l'arròs, remenem una miqueta, i el anem daurant. Ja veureu que el punt, que trobarem d'aquí uns minuts, és que l'arròs es convertirà en transparent. Ja us avisaré que aquest és el punt on començarem la cocció. Però mentrestant, ara el que fem és barrejar-lo bé perquè s'engreixi amb el que hem dit, de la mantega, l'oli i la ceba. I fa com un arrebossat, diguem-ho així. Després d'uns minuts d'anar anacarant-lo, que és daurant-lo, com veieu, a mica i es va agafant un color una miqueta més doradet. Però veureu que hi ha una transparència, que és això. Aquesta transparència és la senyal que encara el gra està... Ara li poso una mica de sal, una altra vegada, pebre, i una mica de canyella. Això remenarem una miqueta i dintre d'un moment ja anirem a la fase de la cocció. Sobretot recordeu ratllar una miqueta de pell de taronja que li donarà un gust molt aromàtic i cítric. A continuació pujarem una miqueta al foc i anem a la fase de la cocció. S'ha de sentir una espetec a l'arròs per saber que està al punt en el moment que comencem. Tirarem un cullerot. En principi en tirem 2. La idea és que això té que anar a poc i anar absorbint lentament el caldo, aquesta és la idea, perquè a la vegada, a l'absorbir el caldo, anirà desprenent el midó de l'arròs, que és el que es tracta de fer el risotto. Si el foc, hem començat per l'aigua de la hidratació dels ceps, això que és important perquè això ja li dona un gust. Llavors sapiguem que si fem un foc molt fort, el gra queda suelto com una paella i no es lliga. I si el fem molt lent, el que farà és que quedarà empastat, el qual vol dir
que hem d'agafar experiència trobant el punt ideal, que no es tracta de remenar permanentment, però es tracta d'entendre que li anem fent beure l'aigua de l'arròs i ell ens va donant com a resposta una cremositat que ens fa falta. Hem acabat amb l'aigua de la hidratació i a continuació tenim l'aigua del caldo de la verdura. No es tracta de remenar el 100% del temps, però sí d'entendre que el que fem és que es vagi bevent el caldo. Això ho farem, aquesta operació, tantes vegades com siguin necessàries fins que considerem que està cuit, que normalment, segons l'arròs, diuen uns 15-18 minuts. Per tant, hem d'estar al tanto i, sobretot, jo el que faig és provar-la. Vull dir que aquest és el punt que em indica que ja està cuit o no. Tornem a afegir una miqueta i aquest procés, ara ja d'un amunt, l'anirem fent fins que veiem que han passat aquest temps i que l'arròs s'ha cuit. Com veieu, és molt diferent del sistema de l'arròs a la cassola, que quan poses l'aigua ja no toques més l'arròs i en aquest cas, com que volem que desprengui el midó, necessitem donar-li aquesta remenamenta que a la vegada absorbeix el caldo i ens dona com a resposta el midó. Sobretot heu de trobar un punt d'equilibri de cocció. Ni molt fort ni molt lent. Això sempre és difícil, no? Tothom sempre és una experiència que cada vegada que cuines la tens, no? No saps mai si l'encertes. Ara, després d'uns 20 minuts llargs que jo he trigat perquè depèn de l'arròs i de la velocitat, a nosaltres ens agrada a l'arròs una miqueta més del dente. Llavors, no he posat gaire vi, com veieu, perquè aquesta cassola no s'enganxa. Ara afegim una miqueta de nou moscada per donar-li un gust final i a partir d'aquí us dono el truco que és, aquest és el punt de l'arròs que es veu inflat i una miqueta transparent, que és el que ens indica el gust. Però el truco és tenir una cullereta a part i anar-ho provant per deixar el gust que sigui. I com veieu, l'avantatge que tenim els esquerrans és que quan et canses de la dreta, segueixes amb l'esquerra. Ara ja podríem donar per acabat l'arròs. Jo provo i està com ens agrada a casa. Llavors, retirem del foc i ara li farem d'aquí un momentet la fase que es diu mantecatura en italià, que vol dir donar cremositat amb tota aquesta massa que ens hem creat amb el risotto. Ara tenim el punt del dente una miqueta més. Anem a fer la mantecatura, que consisteix en posar formatge parmesano, que el remenarem, i en aquest cas nostre posarem una mica de crema de llet. Ho remenem i això acaba de donar una cremositat a tota la cocció del risotto. Com veieu, es va emocionant aquí dintre i va agafant un gust que té que ser suelto, no enganxat, ni tampoc cru. Com que el punt ja el tenim, ara el que donem és aquesta cremositat característica dels risottos. L'avantatge que té el risotto, sapigueu, és que tu a mig coure'l pots parar perquè estàs esperant gent i pots seguir i no es fa malbé el plat. O pots fer-lo seguit com hem fet avui. Ara, per nosaltres, el risotto ja està llest. Aquesta és la forma i després passarem seguidament a emplatar. I aquí tenim el plat acabat, l'hem presentat amb els dos ceps, com hem dit, que els havíem reservats, i el que us haig de dir és que a continuació us passaré tots els ingredients al pas a pas i és molt important perquè avui us afegiré una llista del que no heu de fer, dels defectes que no heu de fer i una altra llista de les recomanacions perquè us quedi el millor risotto del món. I per acompanyar un bon risotto
Què millor, tenint el SEMS producte català, que un bon cava també en català. Salut! I si us ha agradat aquest plat, ja sabeu, poseu un like, subscriviu-vos i així ens podrem seguir fent receptes que les compartirem en tots els nostres trucs.